Bon dia, bona nit a tothom. Vaig a fer el discurs institucional d'aquest any. I algú dirà, cal? No, però si un dia de ser alcalde de Badalona, doncs alguna cosa hem de fer. O he de ser com aquests polítics que no fan res. Una cosa, avui m'han posat la vacuna. Si veieu que faig coses rares, no ho tingueu en compte. Anava a dir, aquest any el discurs m'havia pensat fer-lo un 25% en castellà. Perquè està de moda, diuen. O fer-lo sencer en castellà. Para llegar a más gente. Para que me entienda todo el mundo. Però sabeu què? No. Aleshores, què volia dir? Aquest any ens l'han fotut amb bastantes coses. 1. Pujada del preu dels aliments. 2. Pujada del preu de la benzina. I 3. Pujada del preu de la llum. I va pujant, i va pujant. Una altra cosa, gent que poseu llums blaves al balcó. Per què ho feu? O sigui, jo vaig pel carrer de nit i de cop veig llums blaves i dic, hòstia, els Mossos, merda! A veure, no seré jo, Artur Grau, qui digui o pensi algú dolent dels Mossos, o dels urbanos, o dels meus amics de la Guàrdia Civil, que jo m'hi porto molt bé, si fins i tot un dia els hi vaig corregir faltes d'ortografia. Jo no he hagut de córrer mai davant de la policia, ni m'ha detingut. Més coses. Parlant de la ciutat de Badalona, no sé com collons s'ho foten, però cada vegada la tenen més destrossada. Tot el patrimoni que hi ha va a terra, i el que no va a terra no es cuida gens. I això fa que només els badalonins vulguin viure aquí. O ni això. Primer de tot, tenim un alcalde, Xavier García Albiol, la llista més votada, se'l carreguen. I ara què farà? Pobre Albiol, tota la vida ha viscut de la política, què farà? Què farà? Infojobs, currículum, portes giratòries... Bueno, hi ha qui diu que tornarà a guanyar. Després tenim la Ida de Podemos, que porta 10.000 anys, no sé si ha treballat de més coses o no, però porta 1.000 anys de política. Guanyem. On està guanyem? Guanyem. Que hi ha algú? I després tenim el de Junts per Convergència, el David, que té més likes als seus tuits que es va passejant per tot Badalona que votants. I així a Badalona? Doncs sí. Potser algun dia em presento. I després d'un partit que volíem parlar, que no és que passi només a Badalona, sinó que passa a tot arreu. El PP-PSOE. Sí, el PP-PSOE. És un govern, un partit que només mana perquè no governin els altres. No, voteu-nos a nosaltres, voto útil. Que vindran els dolents, que vindran els dolents. El gobierno más progresista de la historia. Que d'izquierdas que és, Voteu-nos, que vindrà la dreta. Somos la izquierda. L'esquerra de l'Eixample serà, perquè tela. Tela. I, bueno, i la CUP. CUP, on ets? A la panxa del bou. On no anem ni plou. No restant. I no em vull deixar el partit que ens governa a Catalunya, Esquerra i Unió. Home, que bons que són negociant, Ostres, tu, que bons. De fet, estic pensant que siguin ells que em vagin a demanar i pactar lo del seguro, a veure si així em surt més barat. Van anar demanant català a Netflix i tornen que ens han fotut català a l'escola. Brutal, brutal. Bueno, però clar, molt honorable president de Catalunya, el senyor Peix Aragonès, sí, he dit peix, de peix bullit. El senyor Peix Aragonès, pues bueno, què tal, en Pere? Bueno, no, ara és l'hora, ni un pas enrere, no, han sigut 7 o 8. Ai, quin desastre. És que no crec que aconsegueixi ni res. Però clar, tu estàs allà i dius, hòstia, ja prou, no?, d'anar cagats i de... Europa ens mira, ni un paper al terra. És la imatge que ells volen, Clar, hem de fer el govern efectiu, que l'únic d'efectiu que té és el que treuen del caixer, suposo. Que no deu ser poc. Però bueno, deixem estar de parlar de política, jo volia parlar-vos d'una cosa que em va passar i que em té totalment trasbalsat, no? Jo
aquest any em va passar una cosa, que és que em vaig trobar un mitjó dintre el carro de la compra i, hòstia, i la pregunta és com deu haver arribat. I llavors jo, aquest mitjó ha trobat parella. Així, aparentment, no lligaven gaire, però mira tu, l'amor és cec, com la justícia, no? Suposo. Clar, unos tantos, ya otros tampoco. I pues res, jo, a casa meva, mon pare que volia ser avi, però clar, la meva germana, 40 anys, no s'hi posa, suposo que encara és fèrtil, si ho és, tampoc li interessa, el meu germà té 18, no s'hi posa, però clar, és pel roig, què hem de fer? Soc l'última esperança de la família, però clar, no sé si us n'ha adonat, d'un any a l'altre vaig clarejant, hòstia, això que m'he pentinat perquè no es noti. Però clar, jo tinc la teoria que m'estic quedant calb una mica per dues coses. La primera, la vacuna. No sé els efectes que us heu trobat a la vacuna. Hi ha moltes dones que diuen que els ha afectat a la regla. A mi crec que m'ha generat més calvície. O això, o la cagada de Colom que se'm va cagar aquí l'altre dia, que mira, escolta'm tu, no tenim sort. I a mi, què voleu que us digui? Doncs res, a mi em feia il·lusió ser pare, jo ja m'havia pensat el nom per si tenia filles. Jo si tenia filles els anava a posar noms així, no sé, com avui dia, que es posen noms guais, noms, no sé, li anava a ficar clamídia o ratafia, saps? Ai, pobre de mi. Ai. Però dit això, vaig cap a endreçar una mica la casa, que ve Nadal, venen festes, i com deia Martí Pol, tot està per fer, i només volia desitjar-vos unes molt bones festes, feu bondat, passeu-vos-ho bé, gaudiu, espero que enyoreu les persones amb dolçor i les que teniu les sentiu molt a prop. Adeu.